Refrany d'Enric Casasses. Al pot petit hi ha poca confitura i al cor trencat la veritat més dura. Mal amagat és mal que no té cura. La llibertat, la llei més segura. La veritat, bandera que no es jura. I el paradís, un bon plat de verdura. El guany. Mai no et rendeixis. Gira't del costat on abans veies el penell que et feia creure en l'últim crit del gall dels boscos. Entra, mar negre endins i baixa al fons. Quan pugis, coraller, i t'hagis tret el feixuc escafandre, t'hauràs guanyat una mar llisa i el vol del gavià. Feliç dia de la poesia. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent malenconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim, i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. Miquel Martí i Pol, ara mateix. Joan Salvat Papasseit, del poema de l'arròs als llavis. Si n'era un lladre. Si n'era un lladre, cor robador, mirada bruna, llavi de foc. Ai, la padrina, m'ha pres el dot. A una oreneta, de Josep Carner. Ofeguen els teus lliscles d'alegria el mot inútil i la vil cançó. I tes ales, ja a prop, ja en llunyania, frenètiques, esborren la lletjor. El dia, que vives semblen entre l'herba i els núvols, les ombres fràgils. El vent les esbarria, la boira les apaga. A la finestra de la meva enyorança, els miosotis es marceixen de veure sempre el mateix paisatge. Màrius Torres. De Joan Brossa, Festa. Avui només escric deliri i després la paraula amant, perquè aquest vers rimi en brillant, i el primer amb l'adjectiu assiri. Ara aquí poso serenata, tal és el vers. Avui només escric la paraula congrés i acabarà l'estrofa plata. Començo amb el teu nom, Victòria, i no continuo, que avui només escric els pronoms tu i jo. Posa un mot que et plagui nòria. Amor, avui només t'escric, per tal que escric rimi en pessic. Cançó del capvespre, de Josep Maria de Sagarra. Hi ha una vela enllà del mar, hi ha un ramat que ningú guarda, pasturant l'herba a l'atzar quan cau la tarda. Darrere el matoll de bruc, sento la rata sallarda, sento l'esquirol poruc quan cau la tarda. Sento l'estrella en el cel i en el turó l'olivada, sento el sospir i el bruel quan cau la tarda. Sento la pena per dins, sento el neguit que m'esguarda, sento perles i rubís quan cau la tarda. Sento que els dies se'n van, però l'angúnia es retarda. Sento que l'enyoro tant quan cau la tarda. Tenyeix de blau el temps, transfigura el somni, transgradeix els mots. Fes que els seus colors esclatin els raigs de la font, que l'aigua humitegi els ulls, que la seva frescor gelada temperi el foc d'aquestes mans que cremen. Fes teu aquest desig i endinsa't al cor de les paraules. Foc a les mans, 1990, Montserrat Abelló. Dimoni. El griu. Joan Vinyoli. Que després de tants anys de veure l'aiguardent reservat als feliços, ebri de set, tantinejant, ulls clucs veient figures nades, de celestes vapors, ara en vegi tot d'una condemnat a una mixtura tèrbola i espessa. El Déu que va tenir-nos com dues copes a les mans i ens va mesclar, bevent-nos del tot fins a l'empòsit, de manera que fóssim gorja a baix seva un indivís corrent, és un desvergonyit, s'amaga, rient-se de la vida i es complau morbosament en el fracàs.
No hi ha cap novetat. El criu, Joan Vinyoli. No evocaré mai més els dies del nostre amor. No hi ha cap novetat. La crosta ja resseca de la vida. Cal només arrencar-la, baldament, faci mal. Trobareu el que som, aigua vessants d'una mateixa soledat. Asimetria. Els nyus són capaços de detectar pluges a 50 quilòmetres de distància. Nosaltres, en canvi, vam necessitar l'esclat de la tempesta damunt la pell per pressentir que el bon temps se'ns acabava. Mireia Calafell.